A què et refereixes? A la Laura Rovira? Escolta, estem parlant de la mateixa Laura Rovira, la presentadora del programa de ràdio Les Golfes? Ostres, és un programa on se n'enfoten de tot i de tothom, mare de Déu, si sabessis el que es cou allí. Escolta'm, deixa'm un momentet que et deixo en espera, que m'estan trucant. Sí? Home, Laura, què tal? Com anem? Quina sorpresa, digue'm. Que si vull venir al teu programa, i tant que vull venir al teu programa. Si hi ha cua per venir al teu programa. A més, que sàpigues que jo parlo molt bé del teu programa i l'estic recomanant a tothom.